Algunes històries dels Països Catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros. Hi ha un gran nombre d'invents que han sortit de les ments privilegiades d'alguns dels nostres compatriotes. Hi ha invents de tota mena i alguns, fins i tot, han estat prou rellevants per a la història de la humanitat. Uns altres, segurament, els podem considerar més banals, però no per això mancats d'enginy. Són invents d'aquells que passen potser desapercebuts, però que ens faciliten la quotidianitat. Un altre dia podríem parlar d'invents i innovacions relacionats només amb el món de la gastronomia. Als Països Catalans tenim una cuina riquíssima i molt variada, i això a banda d'elements alimentaris més concrets però ben nostres, com poden ser el romesco, l'orxata, la crema catalana o els panellets, entre molts altres. Avui, però, farem una llista ben diversa de 5 invents que, possiblement, no sabíeu que havien vist la llum als Països Catalans. El rellotge no és un invent català. De fet, el primer rellotge sembla que va aparèixer a l'antic Egipte fa uns 3.500 anys i era un rellotge solar, evidentment. Posteriorment van venir els rellotges d'arena, d'aigua, i cap al segle XV es van començar a popularitzar els rellotges mecànics, segurament vinguts des d'Itàlia, on es van començar a produir 2 segles abans. Els Països Catalans són un lloc on aquests rellotges van arribar ben aviat, i segons el professor de Política Econòmica de la Universitat de Barcelona, Francesc Roca, som pioners en instal·lar un d'aquests elements en un campanar. Segons Roca, el primer rellotge mecànic que es va poder veure en un campanar va ser el del castell de Perpinyà. Va ser l'any 1356 que el rei Pere el Cerimoniós va manar d'instal·lar aquest rellotge. Desgraciadament, d'aquest rellotge no queda absolutament res, però sí que es conserva el llibre de comptes on es relacionen totes les despeses de la seva construcció. Aquest document, el llibre de comptes, té un gran valor històric per tot el que ens explica directament o indirectament pel que fa a la part econòmica, però també tecnològica i sobretot social en relació a aquella època. Val a dir que el rellotge de Perpinyà no fou l'únic que va manar de construir el rei Pere. De fet, en els documents relacionats amb el seu regnat hi consten diversos rellotges mecànics de campanar que va fer instal·lar arreu del nostre país. Des de finals del segle XVIII que la família Bernat de Barcelona es dedicava a comercialitzar caramels. Al 1950, l'Enric Bernat deixa el negoci familiar i munta la seva pròpia empresa. 8 anys més tard, el 1958, compra la patent d'un caramel que aquell mateix any acabaria sent la més famosa llepolia en pal. Un pal de fusta i posteriorment de plàstic que servia per a que la canalla no s'embrutés les mans. Una idea que sembla i que segurament és molt senzilla, però que va significar tota una revolució comercial en el món de la confiteria. I com se li va acudir la idea de posar un pal als caramels? Doncs un dia que va decidir de donar a la canalla els caramels punxats en una forquilla per a que no se'ls posessin les mans brutes i enganxoses. Mireu quina cosa potser més senzilla però al mateix temps més novedosa. El caramel es va dir Chups i el primer eslògan publicitari fou «Chupa un dulce caramelo, chupa chupa, chupa un chups». L'eslògan va tenir tant d'èxit que van fusionar la paraula xupa i xups per arribar al nom definitiu de Chupa Chups. La coneguda imatge gràfica que ha perdurat durant tantes dècades i que és tan fàcil d'identificar és obra ni més ni menys que de Salvador Dalí. Com a curiositat, val a dir que el Chupa Chups és el primer caramel consumit a l'espai, i és que el 1995 els astronautes russos de l'estació espacial Mir se'n van endur un carregament per fer-se passar les ganes de fumar, igual que feia el mític futbolista i entrenador del Barça Johan Cruyff. Actualment es venen cada any al món més de 13.000 milions de xupa-xups. El telescopi és un d'aquells invents que té molts pares i no és gens fàcil
establir on va néixer, si més no, amb absoluta certesa. Aquest invent el reclamen, per exemple, als Països Baixos i a Itàlia, però el cert és que ben bé podria ser català, a tenor de les darreres dades historiogràfiques. Els Roget eren una nissaga de fabricants de lents, originària de l'Aquitània. Pere i els seus 3 fills van anar a viure-hi a Barcelona i Joan, germà d'en Pere, a Girona. Aquest últim podria ser ben bé l'inventor, a començaments del segle XVII, de tan controvertit artefacte. Fins i tot Jeroni Sirturo, deixeble del mateix Galileu Galilei, li atribueix l'invent. La qüestió és que el 1959 es va publicar un treball de recerca atribuint a Joan Roget l'invent, alguns anys abans que Lippershey el patentés a Holanda. De fet, l'autor de l'estudi, José María Simón de Guillaume, assegura que Lippershey el va copiar descaradament. Segons va descobrir després de consultar un llibre publicat el 1618 i titulat Telescopium sive ars perficienti novum illud Galilei visiurium instrumentum adsidera in 3 parts albira, és a dir, telescopi o la tècnica i sentit de la nova visió de Galileu dels estels en 3 volums, i que va escriure l'italià Hieronymi Sirturi Mediolanensis. Efectivament, està documentat que abans del 1593 a Barcelona es van construir el que anomenaven ulleres de llarga vista i posteriorment l'oligarca barceloní Pere de Cardona va deixar en testament, i cito textualment, una ullera llarga guarnida de llautó, de la qual se'n destaca la seva part òptica i la seva muntura allargada d'uns 20 centímetres. Amb el telègraf, els catalans tornem a badar amb la patent. I ja sabeu que qui patenta un invent és qui s'endú la glòria. Aquest és el cas del científic barceloní Francesc Salvà. El nostre inventor va connectar 22 interruptors elèctrics en una emissora, és a dir, un interruptor per a cadascuna de les lletres de l'abecedari. A distància, el receptor rebia el senyal elèctric. Cada llum era una lletra i només calia anar transcrivint en paper el missatge lumínic rebut. La seva idea era connectar Mallorca amb Barcelona, i el cert és que va arribar a presentar el seu invent a la Reial Acadèmia de Ciències Naturals i Art de Barcelona. D'allà, el bo del Francesc va anar cap a Madrid amb la idea de presentar aquell innovador artilugi. I malgrat que el govern espanyol mostra un cert interès, a l'hora de la veritat li diuen que no volen aportar ni un ral per finançar aquell projecte. Mentrestant, Samuel Morse, que se les empescava totes i en aquella època era a Europa, agafà la idea i se l'emportà als Estats Units. Allà va transformar la idea original millorant-la, ja que la va simplificar fent un nou alfabet basat només en punts i ratlles. I Morse sí que la va patentar. No cal dir, per tant, a qui atribueix a la història l'invent del telègraf. Com a premi de consolació podem dir que l'italià Marconi sí que va reconèixer en el català la idea del primer telègraf. Un 20 de gener de 1401 s'inaugurava al Pla de Palau, a tocar del port de Barcelona, la taula de canvi. La taula de canvi de Barcelona és, sens dubte, el primer antecedent arreu d'Europa d'una banca pública. Estem parlant, en els seus inicis, d'una senzilla taula de fusta, anomenada banca, posada al carrer, a l'aire lliure i a sota d'un porxo. La idea era facilitar a la gent de poder fer gestions financeres. La institució va obrir el que podríem anomenar sucursals per assistir a fires, mercats i llocs especialment concorreguts. En aquelles taules de canvi s'oferien crèdits i es compraven i gestionaven els pagaments de deutes. I el que no era menys important, també permetia als viatgers de canviar les seves monedes per monedes de la ciutat. Certament, la taula de canvi va néixer per posar ordre en un món financer que estava en mans privades i sense cap mena de regulació. El descontrol era gran i les fallides i les estafes abans de les taules de canvi força freqüents. I això, que els càstigs als estafadors també eren molt durs.
ho podien perdre tot i fins i tot ser condemnats a galeres. La taula de canvi arribava amb la seguretat econòmica i jurídica que oferia l'aval de l'administració reial. Malgrat això, era inevitable que alguns individus caiguessin en la tentació d'estafar els clients. En aquests casos, el canvista, abans de jutjar-lo i condemnar-lo a retornar els diners i a complir una dura condemna, li feien miques, a cops de mall, la seva taula o banca. Els viatgers italians que visitaven Barcelona van batejar aquest fet com a bancarrota. La taula de canvi de Barcelona ràpidament va guanyar-se un gran prestigi i ben aviat, només 6 anys després, Martí l'Humà va exportar la iniciativa a València. Després vingueren les de Girona, Vic i Lleida. L'arribada del Borbó Felip i la seva política centralista i contra la nació catalana va significar la fi de la taula de canvi de Barcelona el 1714. La de València encara va sobreviure 5 anys més. La taula de canvi de Barcelona és considerada, amb tots els honors, la primera banca pública d'Europa. I fins aquí aquests 5 invents que van veure la llum als països catalans. Si us ha agradat aquest vídeo i voleu que faci una segona part, només cal que feu un m'agrada i si us subscriviu al canal, doncs oli en un llum. Benvolguts amics i amigues, ens retrobem ben aviat aquí amb una nova història dels països catalans. Que acabeu de passar un molt bon dia. Algunes històries dels països catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros.